себе. Ahoy! Yeba, yeba! Sí, un mono amarillo. Solo falta que nos tiren pelotas de por ahí. ¡Bum! Sí, la verdad que sí, acojonante. Exacto. Sí. Hostia, no fotis. Hostia, a la carrera, tío. Yo le dije, hostia, tío. Bueno, te estimo, tío. Te estimo. Yo le dije, tío, no sé qué era. Tío. No, he pasado, tío. Fa 3 dies que el tinc, tío. Hostia, merci, nen. Me'l pots posar a la motxilla? Sí. I així acabes de ser l'heroi del dia, tío. Aquí? Sí. Compte que ja ho eres, eh? Vale. Mil gràcies, tío. Moltíssimes gràcies, de veritat. A veure, immortalitzat, el que m'ha recuperat el pal. Merci, nen. No, i tant. Si hagués caigut la GoPro seria una altra història, no? Que és broma, és broma. És broma. Tots col·legues i tant. Exacte. Exacte. Hòstia, pues... Anava superpendent d'ell fins fa un rato, com pots veure. Sí, guapo, eh? Guapo, guapo. Passa, passa.